Porto tot un curs treballant, escoltant amb atenció, fent els meus esquemes, consultant allò que no m'acaba de quedar clar. I aquests últims dies estudiant molt de cara a l'examen. Haig d'anar-hi descansat, sense haver menjat gaire, i havent-me pres un cafè. No fos cas que el cansanci em relaxi i... Buf! Quins nervis! Tanta feina feta i encara no tinc res. Us sona? Al igual que en un examen, d'un dia de partit en depèn els nostres resultats. I és important estar ben a punt. Comencem! La menjateca, la nutrició esportiva a l'abast de tothom. Bon dia, bona tarda, bona nit, Sandra. Bon tot. Què tal? Bé. Un altre podcast, aquest cop, dedicat en exclusiva a un dia de partit, perquè, bé, treballem molt, entrenem molt, regularment. De fet, hi ha hagut èpoques recents en què només hem pogut entrenar i no hem pogut jugar, sí. Però on ens juguem el resultat és el partit. Mm-hmm. Els entrenadors ho remarquen molt a nivell conceptual, de que sí, podem fer-ho, però ho hem de fer. El dia de partit, com a moment clau, i l'alimentació també, també en depèn. Explica'ns coses, sisplau. Bé, de cara al partit, hem d'intentar arribar amb els dipòsits d'energia a tope. A tope. A tope, vale, llavors, interessa un àpat ric en hidrats de carboni. Molta benzina. Exacte, benzina preparat per benzina instantània i benzina als dipòsits. Per quan s'acabi la que va corrent, entri l'altra. Exacte. Vale? Si ens fixem en un dia de partit, doncs el component principal serà hidrat de carboni. Serà o pasta, o arròs, o patata, vale? Una cosa que ens aporti energia. Hem de tenir en compte que ha de ser un àpat que tingui fàcil digestió, que no porti salses molt potents, vale? Que sigui bastant de digestió inalterable, constant. A més, ha de tenir també una quantitat moderada de proteïnes, que seria o carn, o peix, o ou. Val. Val? Jo, pel que veig, de moment m'estàs descrivint un plat de macarrons a la bolonyesa. El típic, no? Si sí. Tot està estudiat. Sí, no? Sí, sí. Vinga, avancem. Sí. Les coccions han de ser adequades. La pasta bullida, verdures al vapor, carn a la planxa, al forn... Clar, no posar uns arrebossats, uns gratinats... És a dir, no posar coses que siguin potents. Ens interessa estar bé, lleugers. Val? Tampoc ens interessa posar aliments que siguin flatulents. No. Val? Hauríem d'evitar llegums, verdures que siguin flatulentes. De fet, tot el que sigui vegetal ho hauríem de deixar una mica en interrogant. Vale? El dia de partit? Exacte, el dia de partit, perquè això depèn molt de cada persona. Val. Vale? O sigui, en el seu moment parlàvem del plat de Harvard, sí. On hi havia un 50% de vegetal, sí. Però en aquest cas, el dia de partit, no interessa tant l'aportació vegetal. Clar, per un tema digestiu, perquè al final el vegetal és laboriós i triga. Llavors, ens interessa estar lleugers i no tenir sensació de pesadesa ni de malestar. Però no a base d'una amanida. L'amanida seria opcional. Val, seria una més a més. Sí, és a dir, l'important és que tu tinguis l'aport adequat d'hidrat de carboni i una miqueta de proteïna i l'amanida la deixaríem opcional, al gust. I com a acompanyament, potser, no com a principal. Perquè si el fas com a principal no menjaràs l'altre. Val. Val? I de postres? De postres simple, o una peça de fruita, o un iogurt, o equivalent, pot ser un formatge fresc, un mató, i sempre opcional. Val. També ens deies que tinguéssim força compte amb la sal, sí. I el picant. Clar, la sal el que ens pot portar és a una retenció de líquid, Val? I després el picant doncs, a nivell digestiu. El que dèiem, ens interessa que l'àpat sigui suau a nivell digestiu. Que després no ens emprenyi una mala exacte, digestió. Exacte,
Has d'estar concentrat 100% en el que toca. Al igual que el dia de l'examen, puguem estar pel que toca. Sí. Desaconselles? A les verdures molt flatulentes, tipus coliflor, col, vale? A les crucíferes, els llegums tampoc ens interessen. I això i les verdures les deixaríem sempre opcionals. Vale. Ens hem de fixar molt en l'hàbit de la persona, vale? En el costum. Llavors, no fer proves el dia de partit. El que estàs acostumat a fer és el que has de fer. Exacte. Si tu estàs acostumat a menjar cada dia abans de jugar una coliflor i et senta perfectament, doncs la menges, però no és el aconsellable. Vale. Hem de fer el que estem habituats. Exacte. No fer provatures el dia del partit. Mm-hmm. El dia de l'examen no agafis aquell autobús que no saps si porta o no hi porta, ves amb el que sempre vas. Exacte. I no... I ens posaves exemples de menús? Bé, com a exemples de menú podríem posar molta varietat i coses molt fàcils i bàsiques, eh? Per exemple, ens interessa un plat prioritari, que seria o pasta, o arròs, o patata, o nyoquis, que és una barreja, i és important que no sigui integral. Val, l'integral el dia de partit no ens convé. No, per lo que comentàvem abans amb les verdures, ens interessa tenir la fibra controlada. Val, vale? Però sí que ens interessa molta benzina. Benzina. Que és tots els hidrats de carboni que ara ens comentaves. Exacte. De segon plat, diríem, podem fer un pit de pollastre filetejat a la planxa, un peix al forn, un bistec de vedella... Inclús podem fer-ho tot barrejat, una pasta a la bolognesa amb tomàquet, una pasta amb tonyina o arròs amb tonyina, coses que siguin simplones, val, però nutritives. Val. Després de postre seria o una peça de fruita, o una macedònia, o una compota de fruita, val, o un iogurt. Un iogurt. Exacte, fàcil. Val. Podríem posar com a opcional algun tipus d'entrant, doncs això, doncs una petita amanida o un... Però sí, sempre com a accessori. Sempre... Sí, i opcional. És a dir, la benzina i el segon, que la sigui proteïna, senzillet, que la proteïna i que no ens provoqui una digestió complicada. Exacte, sempre. I si el partit és al matí? Bé, si el partit és al matí, doncs haurem de controlar molt el temps que queda entre l'esmorzar i el partit, vale? Llevar-nos amb temps suficient per fer bé la digestió, fer un esmorzar complet, amb el mateix, sempre seguim el mateix patró, algú d'hidrat de carboni, que poden ser unes torrades, poden ser un cereal sense sucre, poden ser unes creps d'avena, pot ser mil coses, inclús pots esmorzar un plat d'arròs. És que aquí, o sigui, a nivell nutritiu ens serveix igual. Després tindríem alguna cosa de proteïna, que pot ser pernil dolç, tonyina, un ou remenat, el que vulguis. Val. Vale? Després podem posar algun iogurt, alguna fruita... Que tot el que mengi sigui saludable, que sigui nutritiu, que t'aporti energia i que tingui una digestió bastant suau. Val. I sobretot que no t'agafi allò de bon dematí amb el gust de cafè amb llet anar a fer el partit. No seria lo seu, val? Val. Durant la competició, sí, perquè fins ara hem fet previ al partit, els dinars que podem tindre a casa, les famílies, quan els nanos van a jugar a partit o quan nosaltres mateixos anem a competir. Sí. I ara parlaríem de l'alimentació in situ, quan s'està competint. Sí. Durant la competició, quins són els factors més importants a tindre en compte? Mira, els dos factors més importants seria els hidrats de carboni, que seria la benzina, val? I després, per altra banda, la hidratació. La hidratació, la hidratació que comentarem més endavant, al següent podcast. Exacte. Aquí, per una banda, amb el tema dels hidrats de carboni, ja venim carregadets amb els dipòsits a tope. Val? Llavors, si és una activitat, no sé, un partit normalet, o una activitat d'una hora aproximadament, potser ja en tindríem prou amb el pre. Si és una activitat molt llarga, o és un partit molt intens, o molt complicat, o que s'allarga en pròrrogues, llavors potser sí que hauríem de tenir un petit suplement d'hidrat de carboni. La Menjateca, el podcast no alimenta, però et farà profit.